Em dic Isabel Trillas, soc professora a la Universitat de Barcelona, a la Facultat de Biologia, i em dedico al control de les malalties de les plantes. L'empresa es diu Biocontrol Technologies. La idea sorgeix aquí de la Universitat de Barcelona, però també està implicada a la Universitat de Sevilla, i ens dediquem doncs, a l'aïllament i búsqueda de microorganismes per fer el control de les malalties de les plantes. Habitualment o generalment es fa amb un control químic. Però s'ha vist que molts dels productes químics que fèiem servir doncs, són molt nocius per la salut i pel medi ambient. Nosaltres el que fem és un microorganisme que combat malalties fúngiques contra altres microorganismes. Els microorganismes són naturals, o sigui, els busquem de la natura. La filosofia és, on hi ha un problema, molt a prop sempre hi ha la solució. Els beneficis que té és que no és perjudicial per la salut, hem fet molts estudis doncs, amb empreses que hem tingut de contractar, té una eficàcia equivalent a la dels productes químics, no té un efecte dolent o negatiu per la planta, més al contrari, el que hem pogut demostrar, perquè s'han dut a terme dos tesis doctorals, doncs és que indueix a les plantes, activa les reaccions de defensa de les plantes, o sigui, de fet actua com un efecte vacuna. Controla d'una manera molt eficaç, amb uns percentatges que oscil·len entre el 50 i el 80% d'eficàcia, doncs aquestes malalties. En aquest moment s'han retirat, des de l'any 91, a Europa s'han retirat més de 800 matèries actives. En queden menys de 300. Clar, si s'han retirat totes aquestes matèries actives de productes químics, vol dir que molts eren molt nocius per l'home, per la salut. No? Podríem dir que el futur del control de les malalties de les plantes doncs, està passant per aquestes alternatives als productes químics. Els químics perdran protagonisme en els propers 10 i 20 anys. És un producte que, en primer lloc, el vam patentar i després doncs, vam començar tota una sèrie d'estudis encaminats a presentar un dossier, que és la documentació bàsica pel registre com a fitosanitari. Ara doncs, estarem autoritzats tant als Estats Units com a Canadà, com a Anglaterra, i hem presentat la sol·licitud per poder-ho també començar a comercialitzar aquí a Espanya. Som un equip molt petit. Hem estat treballant 8 persones i 6 persones. Jo soc professora a la universitat, a temps complet, no? El fet que aquests parcs estiguin situats propers a les universitats et permeten que en 5 minuts acabi una classe i pots vindre a controlar una cosa. I després, doncs, alguns experiments els fem directament a la Facultat de Biologia, que tenim hivernacles, tenim càmeres de cultiu, i això ens permet doncs, aquesta proximitat. Jo, als meus alumnes, que sí que els recomano, sempre els dic que ells no esperen que vingui ningú a buscar-los feina, que tenen que buscar-se la feina, i que aquest és un camp doncs, que té molt de futur.